Este desastre només vol dir una cosa. Hola! Com sabreu, queda no res per al dia més important de l'any, el 23 d'abril, dia de Sant Jordi, i no seré la primera que vingui a fer-vos recomanacions. Per això el que sí que volia era fer un vídeo una mica més especial i portar-vos moltíssimes recomanacions per a tots els gustos, però sobretot aquelles recomanacions que no heu vist a la tele, ni a la ràdio, ni als diaris, ni a Bookstagram, ni a BookTok. Sí, segurament algun llibre l'haureu vist a algun lloc o l'haureu vist recomanat, però vull dir que no són les típiques recomanacions que aquestes setmanes, quan mai se parla de llibres a la televisió, mai se parla de llibres a la ràdio, per desgràcia es parla molt poc, veiem llibres i veiem la mateixa llista dels més venuts la setmana prèvia de Sant Jordi. I no tinc res en contra ni de tots aquests llibres que es recomanen estos dies, però sí que volia portar-vos unes recomanacions una mica més diferents per a que anéssiu ben preparats i preparades en aquesta jornada tan especial. Este vídeo tindrà diverses parts. La primera de recomanacions de novetats, seminovetats o complements a novetats. En novetats no em refereixo a llibres que han sortit este mes d'abril o que han sortit al mes de maig, sinó que han sortit durant tot l'any i inclús a finals de l'any passat, perquè per a mi una novetat va més enllà dels llibres que s'han publicat durant este mes o durant el trimestre. També us recomanaré uns quants llibres que per a mi són fons de biblioteca i que independentment de quan s'hagin publicat m'han agradat molt i crec que us poden agradar també per a aquests dies. Tinc també una petita pila de llibres més juvenils o novel·la gràfica per a gent que no estigui acostumbrada a llegir o que vulgui començar a llegir. Una petita pila també d'assaig, que tot i que no és el meu gènere predilecte, crec que són uns bons llibres per a començar a llegir assaig. I llavors una pila encara molt més gran dels llibres que si no tingués a casa me compraria este Sant Jordi. Comencem? El primer llibre que us vull recomanar és Mamàlia, d'Elisenda Solsona, editat per l'editorial Males Herbes. És un thriller distòpic que a mi m'ha fet reconciliar en la ciència-ficció. Explora un escenari de què passaria si les dones tinguessin greus problemes de fertilitat. Té una trama laberíntica, us enganxarà i us prometo que si us passa com a mi que no us acaba d'encaixar la ciència-ficció, us farà reconciliar en ella. Una altra novel·la que us vull recomanar és El temps de la collita, de Magdalena Blasevic. És un llibre molt íntim, molt reflexiu, on aquesta autora multipremiada reflexiona al voltant dels pobles abandonats, dels pobles pels quals ha passat la guerra i de tots aquests efectes de la guerra sobre les famílies, sobre les persones i com això es retrata en aquests pobles i en aquestes cases abandonades, en aquests boscos. Una altra recomanació d'una autora catalana, en aquest cas, és Nascuda de Venus, de Sònia Lleonart, editat per Penguin. És una novel·la que vos tindrà enganxats des del principi al final i que té art, té amor, té misteri i al final té tots els ingredients per a ser un supervendes este Sant Jordi. I ara us porto aquests complements de novetats, que em direu, què són complements a novetats? Són els llibres que hauríeu d'haver llegit abans de llegir aquestes novetats, així que si a més d'un llibre en voleu comprar dos o ja teniu l'altre que és una novetat, podeu aprofitar. Si teníeu pensat comprar Aquí baix, de l'autora ebrenca Laia Vinyes, jo també us recomano Les closques, que és la seva òpera prima, en la qual va guanyar el Premi Documenta. És una novel·la que a mi em va semblar molt original, té una estructura molt diferent a les novel·les que estava acostumada a llegir i crec que és una novel·la de gran qualitat. Segueix una saga familiar que al final està tacada per una ombra, per un fet molt fosc, com moltes famílies al final, i crec que us pot agradar. I si voleu llegir Aquí baix, jo crec que abans potser hauríeu de llegir este també. I ara que acaba de sortir Dins del teu record, que és la tercera part de la trilogia d'Albons, d'Esther Vernon, evidentment heu de llegir primer la primera part, Un estiu per estimar, i la segona part, I la vida va d'això. Aquesta trilogia d'Albons jo la vaig conèixer quan l'autora encara era autopublicada, sobre el dol, sobre la pèrdua, sobre la família, i que des de la Costa Brava mos farà creure en aquestes segones oportunitats. I comencem ara en aquesta segona secció on us recomanaré llibres que per a mi són fons de biblioteca. I evidentment no podia no recomanar-vos a Eva Baltasar. Esta és la seva última novel·la, Ocas i fascinació. És una novel·la per a mi
molt controvertida, que et fa reflexionar, que no acabes d'entendre el que has llegit, i ja no pel llenguatge poètic que té, que sí, sinó pels temes que tracta i de la manera que els tracta. Té dues parts. La primera part només vos diré que comença en una persona que és una persona totalment normal, no? Com tu o com jo, i que s'acaba veient, podem dir, en la indigència i com intenta tirar endavant. Però abans de començar, o quasi fascinació, jo crec que millor heu de conèixer l'autora a través de Tríptic, que és este recull que el Club Editor va fer fa un temps de les seues 3 primeres novel·les, que són Permagel, Boulder i Mamut, que tot i que es poden llegir de forma independent, val la pena llegir-les en este ordre. Així que, si voleu començar en l'autora, Tríptic, que per cert és la primera autora catalana que ha estat finalista de l'International Booker Prize. Més llibres. Ara parlant aquells que sempre pregunten què recomanes per a una persona que fa temps que no llegís, que es vol reenganxar a la lectura? La saga Blackwater. L'haureu vist fins la sacietat. L'any passat totes les xarxes estaven plenes de la saga Blackwater i m'agrada seguir-la recomanant perquè m'ho va fer passar molt bé. És una història fosca sobre una saga familiar, però que enganxa de la primera a l'última pàgina. No és només este llibret, esta és la primera part, evidentment, però que us recomano que la compreu, la seguiu i la llegiu perquè no us decebrà. De fet, ha sigut un èxit internacional i crec que, la veritat, té tots els punts de best-seller. Una altra recomanació de fons d'armari és Hola Preciosa, d'Ann Napolitano, editat per ADN. És una novel·la que a mi em va fer riure, em va fer plorar, sobretot, que segueix la història d'unes germanes que al final se fan grans, aprenen a viure i les acompanyem en totes les seues desgràcies i en totes les seues alegries. No us decepcionarà. I encara que veieu que té 500 pàgines i una miqueta més, no voldreu que s'acabi. Una altra novel·la que us vull recomanar és Robatori, de Anne-Helen Laestadius, disculpeu si no ho dic bé, i a mi em va fer descobrir una cultura que no coneixia, que és la dels samis, que és una part de Suècia, que és un grup de persones que viuen en un entorn més rural i que es dediquen sobretot a la cria i cuida dels rens, i a mi em va traslladar aquest amor que sent aquesta gent per la natura, pels animals. I mireu, us llegiré una part de la sinopsi per a que entengueu una mica millor de què va. Diu: Robatori és una afirmació valenta cap a una part de Suècia de la qual no s'acostuma a parlar. Una novel·la sobre com la xenofòbia, el suïcidi, l'alcoholisme i el canvi climàtic amenacen la cultura sami i sobre les tensions que es despleguen quan les idees modernes xoquen amb una cultura tradicional que té unes estructures patriarcals molt arrelades. I espero que el tinguéssiu tots a casa, però si encara no el teniu, ara que també ha sortit una nova novel·la de Gabriel Zevin, jo us recomano llegir primer Demà i demà i demà, que és aquesta novel·la en la qual se va fer famosa l'autora aquí al nostre país, i què us he de dir, aquesta novel·la és commovedora i bé, acompanyar el Sam i la Sadie en la seva història al final de creixement, no us en penedireu per a res. I bé, tracta temes sobre els límits entre l'amistat i l'amor, o el refugi que mos és la imaginació, i la veritat és que no us decebrà. Una altra secció que us he promès portar és la de novel·les gràfiques i llibres per a les persones que comencen a llegir. Comencem! Una altra saga familiar que us he de recomanar, ja veu que m'agraden molt les sagues familiars, és la del Zidemonger, que comença per este llibre, Els secrets de Hip House. És un llibre que pot agradar tant a un públic adult com a un públic més juvenil, i on seguirem a una família molt peculiar, per cert, que tenen una relació diferent amb els objectes, ja ho veureu, i que viuen envoltats de bessura en un Londres distòpic que no han reciclat, suposadament, o no han cuidat el planeta, i ara es veuen obligats a viure envoltats de bessura. Jo he llegit el primer i el segon, que tenim en català, i són una delícia. Una altra saga familiar que us vull recomanar és la de les 4 germanes de Malika Ferjuk, que ara ha reeditat Blackie i que ja podem trobar en català, la primera part, que és Enid, i la segona, que és Hortense, i va sobre 4 germanes que s'acaben de quedar òrfenes i han d'aprendre a viure a una casa enorme, que és on vivien els seus pares, que és Vila-Hervé. Un altre llibre preciós, una història també molt bonica, us dic preciós, i us ho ensenyo.
és a partir d'aquí, de Marta Bellvei, que ens explica la història de la Jean i en Bernat, que són dos joves que s'apropen a la trentena i abans d'anar a viure junts decideixen fer un gran viatge al Perú. I en aquest viatge, evidentment, com passa en els viatges i sobretot en aquests grans viatges, se coneixeran molt més l'un a l'altre i descobriran quines són els seus desitjos, els seus anhels i les seues pors. I dos novel·les gràfiques que sempre recomano per tot arreu i que no fallen, Persepolis i Maus. Persepolis és un clàssic del còmic multipremiat on acompanyem a la mateixa autora, que és la protagonista, la Marjan, quan és xiqueta en un Iran que viu sota la constant pressió i sota el constant terror d'una guerra. Una novel·la gràfica que jo crec que s'hauria de llegir obligatòriament a tots els instituts. I un altre llibre també sobre la guerra, però en aquest cas sobre la Segona Guerra Mundial, és Maus, de lectura obligatòria. Pel que fa a l'assaig, us voldria recomanar este imprescindible de Silvia Federici sobre la violència que han patit les dones al llarg dels segles. Si us interessen les faules i els mites de les Terres de l'Ebre, que com a tot arreu ja sabeu que n'hi ha, este llibre a mi me va agradar moltíssim. Crec que ja el tindreu tots i totes les vostres prestatgeries, però Dones valentes de Txell Feixas és un imprescindible per a entendre com se viu no tan lluny de nosaltres a l'Orient Mitjà i de com hi ha una sèrie de dones que fan tot el possible per a canviar la trista realitat en la que sovint viuen. I un altre llibre que per a mi és un manual de vida és Trenqueu en cas d'emergència, de Carla Vall, que explora des del punt de vista social i jurídic totes les violències a les que al final hem d'estar sotmeses i estem sotmeses, per desgràcia, les dones. Si us agrada escriure i llegir, tant com a mi, Les nenes que llegien al lavabo de Sebastià Portell està a cavall entre la narrativa i l'assaig i és un homenatge a tots els amants de la lectura i a aquells que hem llegit encara que de reull mos estéssim mirant o mos tinguéssim que amagar al lavabo perquè mos diuen que ja era hora de dormir i no volíem parar de llegir, per exemple. I bé, acabarem este vídeo en la pila més gran, que és la dels llibres que encara no he llegit, però que si no tingués a casa compraria este Sant Jordi. Com que encara no els he llegit i no em podria dir molta cosa, si em doneu permís llegiré un fragment molt curtet de cada un de la sinopsi. Pati d'esbarjo de Richard Powers. Tres amics es reuneixen a Makatea, una illa de la Polinèsia francesa marcada per la història, els dipòsits de fòsfor de la qual van contribuir en el seu moment a alimentar el món. Ara el diminut atol ha estat escollit per a la pròxima aventura de la humanitat, el llançament de les ciutats flotants i autònomes a mar obert. Sau, de Ferran Garcia. Dos històries condemnades a trobar-se, dos fils entrellaçats que es busquen sense saber-ho. A principis del segle XX, els Sala de Bruc tornen a la plana de Vic des de les seves plantacions de Guinea, portant amb ells dues esclaves i un fantasma. Anys més tard, al poble de Sant Romà de Sau, a punt de desaparèixer sota les aigües del Ter, una mort fa que dos amics ensenyin els cavalls i cavalquin cap a un destí incert per corriols on passat, present i futur es barregen. Calaixos mal tancats, de Jaume Gassa. Quan dos bussejadors fan unes troballes de gran valor davant del delta de l'Ebre, comencen a aparèixer cadàvers escopits per les aigües del mar i del riu. A això s'afegirà un segrest i un xantatge. Tots semblen fets aïllats, però els interessos són molt més poderosos i els tentacles del poder molt més llargs. Després del mar, de Mercè Mascaró. Abans que la Cati nasqués, durant una nit de tempesta, el mar es va allunyar per sempre de Montanou, el poble dels seus avis, i per sorprenent que sigui, és un tema del qual ningú parla. Xavals de carrer, de Pierpaolo Pasolini. Xavals de carrer ressegueix les vides d'un grup d'adolescents de la perifèria romana que viuen al marge de les aspiracions burgeses, alhora que defugen qualsevol espurna de solidaritat de classe. L'àvia Harris, de Willa Cather. L'àvia Harris viu amb la filla, el gendre i 5 nets en un poblet de Colorado. Fan una vida senzilla, sense luxes. La casa és petita, de fusta. Tenen una vaca, un cavall i un gatet ben bufó. Tens la força de les coses, de Marta Vives. El dol, la pèrdua, el consol, com s'omple l'absència de 12 anys? Només amb la veritat. Memòries del bosc, de Miquel Brun Arnaut. Al bosc de Bella Escorça, en el forat del roure on l'arxival Guillot regenta la seva llibreria, qualsevol animal pot deixar el llibre que ha escrit i confia que algun dia algú el comprarà. Des que se li escapen els records, el Frederic Talp busca desesperadament el llibre on va escriure les seves memòries per recordar què ha viscut i qui són aquells que estima. Només n'existeix un exemplar que va deixar fa anys a la llibreria, però un client misteriós l'acaba de comprar. I acabo amb Crepuscle, de Philip Claudel. Els germans troben el cos sense vida del capellà Perniec en un racó fosc i nevat darrere de l'església, i al seu costat una pedra ensangonada. La investigació recau en Noulio, un policia massa sovint dominat per les seves passions i que menysprea en Baraj, el seu ajudant, un gegant bo que amaga una ànima de poeta. I la veritat és que, ja que he fet tota esta destrossa, espero haver-vos ajudat. Us desitjo una feliç diada de Sant Jordi.